Y Teo del machón. Hola, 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 hola. Y hola, Lauri. Hola. Hola, hola. Diuen que avui... ¡No te miran a la cámara! Paula le está pegando a él. Davant de tes darrere. A veure, és que molt bé, mireu Guillem, s'ha xocat. És que s'ha... No. És de darrere saltat i de davant s'ha xocat, Mireu a la càmera. Gonzalo. Que guai. I Rory subió paleco. Elsa! I Elsa ja comís. Sense voler veure-los l'ha vist. Arriba de imitar-les, no l'ha vist. Mira, Nico. A la càmera. Avant, avant. Vale, passeu. O perquè se pega. ¿Ya? Paula y Gonzalo. Ahora voy a enseñarlos.
Mirem a Marta que està explicant. Va, Marta, més coses, va? Vale, tu digues al mestre, qui sols? Ai, què té? I tu contrabandista, jo t'he de dir. I tu cristiana o mora? Sí, això és pell, molt bé. Això la botitxa, mira la pelleta, mira. És pell, Ai, Marc! Bueno, ¿vos ha agradat? ¿Vos agrada el cuartelillo? Sí! És la contrabandista!